Ben trobats a Sintonitza Europa. El passat 1 de juny de 2021, la sentència del Tribunal Suprem 584/2021, dictada per la magistrada Rosa Maria Virolés, va suposar un nou escenari al sector, després d'anul·lar aquesta provisió que hi havia de l'Audiència Nacional. Es va reconèixer el dret a sindicar-se i, perdonin la inconvenient expressió, de les putes. Les treballadores sexuals consideren la seva activitat com a treball sexual, però senten que la seva situació està en uns llimbs jurídics. Llimbs que impedeixen que es prengui una postura humana davant de les represàlies socials i administratives que pateixen. D'això, la creació d'unions per a defensar els seus drets, com la del cas del sindicat OTRAS, Organització de Treballadors Sexuals. Organització que ha esdevingut, ara sí, legal. Els seus estatuts defineixen l'activitat dels seus integrants com a treballadors sexuals en totes les seves vessants. Treballs que la laboralitat els ha arcat ja abans reconeguda en nombrosa jurisprudència, tal i com, per exemple, la sentència 2008/2010 de 18 de març i no és contrària, doncs, la seva activitat a dret. De totes maneres, hem de parlar de la darrera ficada de pota masclista en la que s'ha posat el Constitucional, que es renta les mans i diu que no vol entrar a valorar si saldar un deute entre adults a base de fel·lacions o sexe oral és legal o no. És una pena que aquesta obligació obligada i repetitiva fins que no es tornés el préstec i a l'hora periòdica on l'empresari posava els mitjans i establia l'hora i la forma amb risc d'agafar qualsevol cosa i tenir un accident a la feina, no fos qualificada també de relació laboral. Però a allò que anàvem, allò que se'ls reconeix fins i tot a les prostitutes, no se'ls reconeix als advocats i procuradors que treballen per compte del Ministeri portant el torn d'ofici. De la mà del company, l'advocat José Muelas, es va demandar al Ministeri per una cosa tan simple com que els advocats que treballen portant el torn d'ofici per compte del Ministeri o de la Comunitat o de la Generalitat es poguessin sindicar. Per treballar d'advocat cal que et donis d'alta al Col·legi d'Advocats corresponent a la teva localitat, alta obligatòria. Però els col·legis no són una estructura moderna ni de classe i, per tant, responen malament a aquestes situacions. Van fer, des del primer moment, causa amb el Ministeri i no amb els seus col·legiats. Hem de dir que pitjor ho tenen els procuradors de diversos col·legis, que estan obligats a portar forçosament els assumptes designats. Ni tan sols poden renunciar-hi com a moderns esclaus. Aquest dret humà, el de poder sindicar-se per defensar els interessos d'un grup de treballadors, està prohibit a Espanya pels advocats. Així és de veure a la sentència de l'Audiència Nacional número 26 de 2019. Davant d'aquesta resolució es va interposar recurs de cassació davant la sala del Tribunal Suprem amb el número 3/2020. Recurs al que s'ha oposat l'Advocacia de l'Estat i la Fiscalia dient que per ells ja els estava bé com estaven les coses. Després es queixen jutges, fiscals i advocats de l'Estat que Europa els coarta la independència. Que es mesurin, doncs, amb els advocats. A Europa, els sindicats són moneda comuna i coexisteixen sense problemes amb els col·legis. Si el vídeo el consideres interessant, comparteix-lo i s'agraeix que subscriguis al canal
activant la campaneta. Espero les teves opinions. Bona tarda.